el primer any que vaig estar a Soles, la gent del poble sí que em preguntava que ai, que por allí estar a Soles, en una masia, a Soles. Tu no tens por, no? I jo contestava que sí, que tenia molta por, moltíssima por tenia, no? I clar, és que és per tindre por. Jo dic, sí, tinc por de pegar un bac, de trencar-me el cap i que no es doni ningú compte fins que no aparegui a portar la llet al poble, no? Mon pare és llaurador, ha sigut llaurador tota la vida i un poc com qualsevol llaurador del poble contemporani a d'ell, la seva il·lusió és que els seus fills no siguin llauradors. Pot ser que estudien i que es busquen la vida d'una altra manera. Es comença a València a fer Belles Arts i no vaig poder suportar tampoc l'ambient de lo que era València, estar tancat en un pis, en un espai tan reduït, després unes distàncies massa llargues per a mi i després d'això ja me'n vinc, perquè a mi el que m'anava més eren els espais més oberts i mirant un poc les possibilitats de portar aquest tipus de vida ja decidisc instal·lar-me així en l'Heretat. Bueno, pues jo vaig néixer en Calp, vaig estar en Calp tota la meva infància, fins als 15-16 anys, ja em vaig embarcar en un barco, vam estar amunt i avall, treballant en escoles de vela, de monitor de vela, i de sobte em va pegar el record dels cavalls, que sempre m'han agradat molt els cavalls i això, i vaig canviar de la mar a la terra. Em vaig anar a Castilla-La Manxa a treballar en Lleguaes, de mosso de quadre, fins que un dia vaig vindre ací al Vall de Laguar a veure uns amics que viuen ací i ens van quedar meravillats en el vall, de lo bonico que és, i vam decidir quedar-nos ací. Nosaltres vivim dalt de tot de la muntanya i tenim molt pocs veïns. El poble està a 3 quilòmetres. I després l'altre veí més a prop que tenim està a uns 2 quilòmetres i mig. Nosaltres estem molt a gust així, estem molt tranquils, no molestem a ningú i ningú no molesta a nosaltres i el tema de la soledat i això ho portem la mar de bé. Tanto mi marido como yo teníamos en mente como pensamiento cuando todavía estábamos en la universidad y tal, era el crear una casa, el irnos a vivir al campo. Él vivía en el campo, él vivía en un medio rural y vamos, que nuestra finalidad no era vivir en la ciudad. El cambio fue drástico, de vivir en el centro de Valencia a decir nos vamos a una zona, no ya un medio rural, sino a una zona aislada, a recuperar una finca abandonada y a vivir de ella. Bueno, el cambio tiene un momento muy concreto, que fue un accidente laboral. Fue un accidente trabajando, nos atropelló un tractor y yo resulté muy mal parada y además estaba embarazada del segundo de mis hijos, con lo cual te hace pensar muchas cosas, ¿no? El decir, dependes de un segundo y es el momento de que si tienes que realizar un sueño, que es mejor hacerlo mientras puedes. Actualment nosaltres estem al voltant de 200 caps d'animals, cabres de llet. No estan totes en plena producció, sempre n'hi ha una part que és de recria, una altra part que per lo que sigui s'han de destinar al desvieje, que es diu, que s'han d'eliminar perquè no són ja productives. Però en plena producció n'hi ha alrededor de 140 animals o una cosa així.
Bé, nosaltres sempre havíem tingut una inquietud de fer formatge. La llet sempre anava molt barata per una altra banda i tal, entonces veiem que de preu del formatge al preu que nosaltres veníem la llet, la diferència era tan gran que hi havia que fer-nos en aquest valor añadit, no podíem deixar-lo perdre. Després de 2 mesos que dura el procés de maduració del formatge, ara estem en el moment de catar els primers formatges, no? I han passat els 2 primers mesos, han fet una producció xicoteta per veure com responen les instal·lacions, no puguem arriesgar-nos a que no mos eixirà bé i estiguem un poc nerviosos, no? De veure com això evoluciona, si realment anem a aconseguir aquest formatge que teníem en el cap. Jo el trobo perfecte, Sí que està. Jo? Talla més, talla. Ah, vols que talli més? Caramba! Doncs sí que t'ha banyat, Lo que no està és massa dur per als 2 mesos que té, Bé, jo penso que això ja que... Salut! Que tots posisquen igual que abans. Això està molt bé. ¿Por qué nos metimos en la historia de la ganadería? No lo sabemos todavía. La culpable soy yo, es cierto, pero me metí por la historia de la guirra. Me enamoré de un proyecto que era recuperar la raza guirra, que a lo mejor ha sido mi gran ruina, pero bueno, en ello estoy y no me arrepiento. Y se trataba, pues eso, esta es la oveja autóctona valenciana y está en peligro de extinción, pero ya. Bueno, vamos a vacunarlas de brucelosis, como ya sabéis es obligatorio, es una gotita en el ojo y le pondremos el crotal para identificarlas. Aquí en el Rebolloso, para rizar el rizo, además de que son guirras y que tratamos de recuperarlas, es ganadería ecológica. ¿Qué es ganadería ecológica? Pues ganadería ecológica es aquella en la que garantizas que los animales no han tenido tratamientos de hormonas, de antibióticos, que todavía se realiza el pastoreo extensivo, que los animales comen cereales que vienen de origen ecológico, o sea que tampoco llevan pesticidas ni que llevan herbicidas, que los tratamientos que se les da son normalmente de carácter fitoterapia o homeopatía, que es lo que más utilizamos aquí. Y luego pues también los espacios, los corrales, te obligan a que las naves pues tengan unas dimensiones mayores, que tengan más zona de... más superficie para ellas, que tengan corral de exterior, que tengan sitio para hacer ejercicio, que no estén estabuladas. Nosaltres pertenyisquem a l'Associació de Cabra Murciano-Granadina i la qüestió de pastar, molta gent té completament estabulades, diuen que els resultats són millors, però nosaltres sempre hem vist això mal, en certa manera, perquè veiem que els animals funcionen millor, encara que gran part de la dieta la tinguin en casa, i acaben de completar la dieta fora de casa, el que és bastant, perquè elles ja elegeixen aquelles brosses que tenen, la composició que tenen és la que es fa falta. Els nostres principis com a ramaders, en un principi, tinguem una certa nostàlgia del passat, no? Ens agradaria que les coses foren com quan fa 50 o 60 anys en moltes qüestions, no? En qüestions d'alimentar els animals. En aquella època, per exemple, ningú es qüestionava que pogueren ser els animals ecològics o no ecològics. Tot el món eren ecològics i no passava res. Ara, el ser ecològic és un puntasso increïble, no? A nosaltres ens agradaria, però tinguem inconvenients en aquest aspecte perquè no tinguem les suficients terres i l'esforç que necessitem perquè siguin ecològiques de veres és més gran que les nostres forces en aquests moments, no?
Obviamente la ganadería ecológica es difícil, muy difícil de conseguir. O sea, hay gente que le gustaría tener ganadería ecológica, pero explotaciones más en Comunidad Valenciana. En otros sitios es más fácil, ¿no? Pero para que os hagáis una idea, en ganadería ecológica te obligan por lo menos a tener 1 hectárea por cada 2 ovejas. La ganadería ecológica en sí, para el ganadero no tiene ventajas, ninguna. Problemas y no hay un sobreprecio. Para el consumidor, si realmente llegara al consumidor la carne con todas las garantías de que es ecológica, las ventajas son muchas. Está comiendo un producto libre de hormonas, libre de antibióticos, con lo que todo ello conlleva. Estos animales están súper saneados, tanto las madres como los machos, tienen que estar totalmente limpios. O sea, se les hace un saneamiento y, claro, los animales no tienen ningún tipo de enfermedad. Pues un macho es el cruce entre una burra i un cavall o una llegua i un burro. És un animal molt robust. És un animal que l'han gastat sempre per a totes les tarees de la terra, per a transportar totes les rendes que es feien en el camp. I estan molt oblidats. Estan en via d'extinció, cada dia queden menys, perquè no qualsevol burra i qualsevol cavall val per a treure un macho. Arribant. Arribant. Yo antes trabajaba de mozo de cuadres en yeguaes, sobre todo de pura raza española. Alça. Y un día me han proposado de trabajar de arriero en una burra, repartíem els pins per a les reforestacions i ahir va ser on em va pegar a mi per els machos i les sendes d'ací del Vall de la Guar, aprofitar les sendes de ferradura que estaven totes abandonades i ahir va ser on em va sorgir a mi la història de fer rutes en macho. Vamos a ver, la idea bucólica de vivir en el campo, desde luego, a los 3 días de estar en el campo desaparece. Yo tengo 4 hijos pequeños, que también es una cosa rara hoy en día, pero eso sí, si uno de mis hijos se pone enfermo, yo no puedo llamar y decir que vengan de urgencias porque no vienen. No tenemos servicio de recogida de niños, o sea, mis hijos, el ayuntamiento ha puesto un todoterreno y un funcionario del ayuntamiento es el que recoge a mis hijos. No he sido el Ministerio de Educación, no hay un transporte escolar. No hay servicios elementales como pueda ser el correos, ni siquiera servicios de mensajería urgentes ni privados. No hay servicio de recogida de basuras. Prácticamente lo que son cosas que casi no valoramos en la ciudad porque las tenemos como que tienen que estar. Pues aquí las valoras porque no existen. La meva filla té 10 mesos, diuen Carla. Criar-se en un lloc com este jo crec que a la xiqueta li vindrà de meravella. Els aires de la muntanya pues no és el mateix que la ciutat, no hi ha res de contaminació, tenen més temps per a jugar, tenen més temps per a estudiar, tenen més temps per a tot. Casa mòbil pues, és una casa, és com si fos una rulot, porta rodes, pots enganxar-la, pujar-la a un camió i canviar-la d'un puesto a altre. Carla, besitos. En la casa mòbil es viu prou bé, l'únic que d'hivern pues, tens que tindre una calefacció enxufada a tota hora perquè els materials aislants pues, no són iguals que els d'una casa normal. I d'estiu, pues, com ho veu, pues, ha ficat ahí damunt rames de carrasca i les rames de carrasca aïslen prou la calor del techo i s'està bé, es viu prou bé. L'electricitat la tenim en energia solar
i el que passa és que anem un poc curtets d'energia solar, entonces per a quan tenim que enxufar la llavadora i això, pues, també tenim un generador de llum, de gasolina, que és un auxiliar. Pues el tema de l'aulla tenim 2 pous i en aquests pous pues, en una bomba de gasolina també bombegem l'aulla a un lloc més alt que la casa i ja baixa l'aulla pel seu pes, en prou pressió, com per a que vagi al termo de gas. Per a l'aulla calenta, per exemple, tenim un termo de gas. I així és com funcionem ara. Aquestes comoditats que tens en el poble o en una ciutat que no el dones compte, que simplement t'enganxes a la red i no percates, resulta que així és tot un periple d'obstáculos que tens que anar salvant a poc, ¿no? Pagas los mismos impuestos y contribución, pero la verdad es que es difícil. Es muy difícil vivir en el campo. Viure es pot viure perfectament, i en menys també. Sempre s'ha viscut en menys, ara per què no? En tota la tecnologia que tenim ara i en totes les facilitats que tenim ara es podria viure millor que antes i en molt menys. Jo penso així. La finca del Rebolloso la encontramos de casualidad y estaba totalmente abandonada. Era una finca que había sido una buena finca de labor, una finca de 500 hectáreas. Poco a poco pues los amigos nos convencían, incluso mi marido también era el máximo partícipe, que era el sitio ideal para hacer turismo rural. Nuestra máxima es la calidad, ofrecer calidad. Entonces, de hecho, en el turismo también es que hemos querido buscar eso. En la Comunidad Valenciana todavía no había ninguna casa a la que se le concediera la Q de Qualitur, de calidad. En turismo rural realmente necesitas unas condiciones pues casi equivalentes a un hotel de bastantes estrellas. Necesitas tener pues, un servicio de restauración, el estar todo el año, una serie de complementos a la oferta turística, como pueda ser una piscina, pista de tenis, paseos a caballo, senderismo. Si no van mal las cosas, en pocos meses nos otorgarán la Q que nos distinguirá, pues eso, el equivalente a lo que sería un hotel de 5 estrellas, pues dentro de las casas rurales, una Q que te da una garantía de que te ofrecen una calidad. Volem oferir una sèrie d'activitats que la podem catalogar com a servicis cara al turisme rural, que són, pues, com per exemple, rutes en matxo. I fem rutes que transcorreixen pues, per antigues sendes de ferradura. Antigues sendes de ferradura són sendes que es van fer apostes per a que passaren sobretot els matxos, per a portar les rentes de quan hi havia raïm, l'ametla, el que fora, no? No és el mateix anar en un matxo que en un cavall. En un matxo és com si vagis en un todoterreno, no? Vas per la muntanya en una seguretat increïble de que ells no cauen. És impossible que caiguen. Si saben que van a caure, no passen. I normalment és difícil que no passen. De fet, per la meitat dels camins que anem nosaltres en els matxos, un cavall no podria ni ensomiar passar per ell. A l'hora de xafar, xafen mirant on xafen. No xafen en elegància, però xafen amb molt de cuidado per a no esbarar-se. Perquè n'hi ha un dit que diuen que eres més com és això, més cabuc que un macho, no? Más tozudo que un mulo, en castellà, no? Per això és mentira, per mi. Jo he tratat en cavalls, he tratat en machos, i els machos tenen per a mi, són el doble de nobles que els cavalls. El doble de mansos que els cavalls. Quan nosaltres vam arribar, aquesta casa estava molt estropeada i molt deteriorada perquè feia molts anys que no s'havia estat habitada i tal, no?
Però, clar, nosaltres estàvem molt sensibilitzats de que volien que la casa tingués l'aspecte que nosaltres li havíem conegut en certa manera o en un poquet d'imaginació com hauria pogut ser en un origen, no? O en el seu màxim apogeu. No? Per exemple, un dels balcons que teníem col·locats també era prou emblemàtic, en Quatretonda, és d'una casa que n'hi havia del segle XVIII també, i després molts dels altres elements, com són bigues de madera, com puguen ser els taulellets de fang també, algunes peces de lloses de fang per empissar en alguns trossos. Ens hem trobat en escombreres o bé hem anat a derribos de cases. Bé, la casa, el que és l'edifici actual, està dividit en dues parts. Una part que és la nostra vivenda i està dividit per una cuina que és comú a l'altra banda que està dedicada a l'agroturisme. Volem que el visitant participi de les faenes que nosaltres fem ací, de lo que és la vida al camp real, no de dir ahí tens les claus i apanya-te-les i viure ací, vindre a passar uns dies i estar en l'aire lliure i tal, per a nosaltres no és suficient. Que sàpiga el que és el pa, com es fa el pa, les artesanies, la forma de treballar la terra, la forma de tindre els animals, també. El pa era un repte fort també a l'hora de començar a fer-lo perquè no tenia ninguna experiència tampoc, no? I vaig tindre que anar preguntant-li a ma mare, a altres familiars, a altres coneguts que sí que se'n recordaven encara, que en tenien en el record o en certa manera l'havien fet més recentment, no? Dedicar-se a viure en el ple camp i tal, en un lloc més o menys aïslat, com és una masia o una heretat com este, evidentment implica que cada vegada vagis ensenyant-te a fer més coses per necessitat, no per altra història. El balance es muy positivo. Yo, desde luego, lo único que ganas es calidad de vida. En cuanto a que sabes valorar muchas cosas, maduras de otra forma. Sí, una de les coses que dic jo sempre és que el 80% de la vida és faena. Si tu estàs a gust en la teva faena, estàs a gust, eres feliç. Si estàs a disgust en la teva feina, tens moltes possibilitats a estar a disgust, no? Perquè si estàs la major part de la teva vida a disgust, malament. Puguem donar la imatge que vinguim d'una forma pausada i tranquil·la, no? Però el que dediquem són moltes hores de treball, no d'un treball frenètic, de dir 8 hores i a les 8 hores mos acaba la jornada, no? Després de 8 venen 9 i 10 i 11 i 12. No es la estampa bucólica que cabe pensar de vivir en el campo. Esto tiene muchísimos problemas, muchísimos inconvenientes, es una locura. Bé, les avantatges que pugui tindre viure d'esta manera no puc tindre massa clar. En quant a mi, sí, però en quant de forma general no ho sé, perquè cada un és cada un. I este company que teníem dia que cada un és cada un i fa caunaes, no? Como contrapunto, todos los días te das cuenta de muchos detalles de la vida, valoras muchos detalles de la naturaleza, de tus hijos, estás todo el día con ellos y eso no tiene precio. Pegar-te una volta en matxo per la muntanya no n'hi ha cosa igual, ¿no? Entonces, veient a la gent disfrutar i disfrute jo i damunt entrar al jornal, pues així n'hem vist de 10 anys, vivint com un rei, així el collao. No es mi intención provocar el ir y decir voy en contra, no,
tengo unos ideales o tengo una forma de ser o un pensamiento muy de cara y a lo mejor eso hoy en día és ir a contracorriente. Jo visc com he elegit viure, no visc a contracorrent segons els meus principis, perquè he elegit jo el tipus de vida que porte, per tant no visc a contracorrent. Però des del punt de mira dels altres no faig el que fan tot el món, per tant sí que vaig a contracorrent, no?